Em dic Maria, tinc 27 anys i he patit violència de gènere. Quan em vaig casar amb ell tot era massa bonic i jo em pensava que m'estimava. Va començar canviant el meu físic. No em deixava de vestits moderns ni tan sols per sortir a sopar amb ell. Em va distanciar de les meves amigues. Estava gelós i es feia paranoies. Paranoies de que l'estava enganyant amb una altra. Un dia va arribar a casa i jo ja li tenia sopar a punt. M'havia passat amb la sal i ell va agafar el plat, el va empentar i em va insultar. Després de tot això, va decidir fer-me un regal, perquè jo el perdonés, lo típic, i jo sempre em creia que no ho tornaria a fer. Però l'endemà ja hi tornàvem a ser. Qualsevol cosa que feia li semblava malament i m'insultava. Em deia que no valia per res i moltes altres coses que em feien sentir molt malament. La meva companya de feina em va obrir els ulls